Ho hem dit amb l'Anna Plaça, la selectivitat o les proves d'accés a la universitat i els exàmens finals ja són aquí. Bueno, alguns ja han acabat. Dimarts, dimecres i dijous vinent, milers d'estudiants s'ho juguen a una carta. 3 dies intensos amb moltes hores d'exàmens on el futur de molts i moltes es decideixen en aquestes proves. I això suposa una pressió molt gran i els nervis i les inseguretats afloren. I com ha dit l'Anna Plaça, fins i tot les crisis d'ansietat. Parlem avui de com combatre tot això o intentar-ho amb la presidenta de la delegació a casa nostra del Col·legi Oficial de Psicòlegs, amb la psicòloga Eva Llàtzer, a la qual saludem. Senyora Llàtzer, molt bona tarda. Molt bona tarda. Arriben els exàmens finals, la selectivitat, i amb ella, com hem dit, els nervis, les crisis d'ansietat, la pressió, la por al fracàs, el no ho aconseguiré. Ai, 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 senyora Llàtzer. Doncs sí, la veritat és que sí, els adolescents que estan a punt de fer la selectivitat estan molt nerviosos i no pot ser d'una altra manera, perquè es juguen al poder entrar en aquella carrera que volen i, per tant, la nota de tall doncs, és important, no? El que passa que, bueno, sempre hi ha mesures per fer front amb aquests nervis. És normal que pateixin nervis, però jo sempre ho dic, no? Els hem de saber gestionar. Hem de fer que aquests nervis no ens superin per no bloquejar-nos, per no quedar-nos en blanc i perquè la selectivitat són 3 dies intensos i que els hem de saber portar doncs, amb deportivitat i de la millor manera possible. Uns dies que tots recorden i que queda gravat a foc en la ment de tothom. Doncs sí, jo fa quasi 30 anys que la vaig fer i encara me'n recordo com si fos ahir quan entrava a fer el meu primer examen amb aquells nervis, no? Però, bueno, per fer front amb aquesta selectivitat, el primer, el que passa que, bueno, no sé, arribem no, a les acaballes, és haver tingut sempre una bona preparació. És a dir, la sort no, es treballa i es treballa moltíssim. I, per tant, jo sempre dic a tots els estudiants, a tots els adolescents que estudiar amb constància, amb una bona rutina, no, amb un bon mètode d'estudi, amb una bona planificació és clau, no, és bàsic. I el com tu arribis amb aquesta selectivitat o amb uns examens finals, doncs farà que pateixis més o menys nervis, no? Però suposem que ens hem preparat, que hem estudiat, que hem tingut aquesta rutina i ara és igual, no? El que hem fet és igual, el que hem fet i com estem preparats. Ara què és el que hem de fer perquè ho tenim el dimarts vinent? Doncs jo els hi diria uns quants punts, no? El primer de tot és que el dia abans ja no estudiïn. És a dir, això no ho faran. Això no ho faran. L'únic que han de fer és repassar. Per què? Perquè quan repassem, consolidem. Però quan estudiem unes hores abans o un dia abans o dos, saturem la ment. Perquè, clar, potser ja no anem amb aquella confiança de me'n recordaré d'això que estic acabant d'estudiar ara. Per tant, el que has estudiat, consolida-ho. Per tant, repassa-ho. Llavors, abans de l'examen, no, el cap de setmana i sobretot el dilluns, no, que el dimarts s'aixecaran, han d'aixecar-se descansats. Per tant, s'ha de dormir i s'ha de descansar. Dormir ajuda, no?, a absorbir tot allò que hem après. Per tant, aquests dies, no?, aquest cap de setmana i tal, doncs que intentin dormir aquestes 8 hores, 9 hores, perquè els anirà molt bé, no?, per consolidar tots aquests aprenentatges i aquest repàs que estan fent, tot allò que han estudiat al llarg del curs i aquests últims dies, i els farà anar més tranquils a l'estar descansats, al tenir la ment despejada, no? També és molt important que aquell dia esmorzin. És a dir, que mengin i esmorzin de forma sana, que evitin el cafè, que és un excitant.
i que s'hidratin, és a dir, que beguin molta aigua, perquè també els farà relaxar-se. A vegades, si et deshidrates o tens gana, no?, al mig de l'examen, et pot baixar el teu nivell de concentració. Per tant, són petites coses que penso que s'han de tenir en compte. El dia abans, el dilluns, que és d'aquí 4 dies, no?, serà molt bé que es deixin tot preparat amb antelació. És a dir, és molt important evitar els nervis d'última hora. Ja s'aixecaran amb nervis, ja s'aixecaran una mica estressats. Llavors, doncs, el DNI, el boli, la calculadora, és a dir, tot el que creguin, que la cantimplora amb aigua, tot el que creguin que han de necessitar, que s'ho deixin preparat. És molt important. I també programar quan arribaré. És molt millor arribar amb temps, no?, evitar les presses, preveure cert imprevist, perquè l'estrès d'última hora et pot arribar a l'examen bloquejat. I va molt bé arribar a l'examen amb certa calma perquè tu puguis estructurar a nivell mental les teves idees i dir, vinga, el dimarts quines assignatures em toquen? Doncs em toquen aquestes. I ubicar, no?, la teva ment per a aquells exàmens que tu aniràs a fer aquell dia. Llavors, una cosa típica que fan els adolescents i que els hi vull dir és que abans de l'examen i també després o entremig, no?, dels exàmens, en aquells descansos, que editin els comentaris d'última hora. És Ai. Molt típic, ho fan moltíssim i posen molt nerviós. Sí. Posa molt. Per què? Per què fiquen nerviosos? Perquè afecten en la confiança. Llavors, ostres, jo no he ficat això a l'examen. Llavors, aquell examen ja està fet. Ara t'has de centrar. Si tens un descans, menjar si tens gana, beure aigua i a tornar a focalitzar la teva ment, s'ha mancat bé de nou. Si ja has acabat el primer dia, doncs repassa, consolida els exàmens propers. Però no te quedis a comentar què és el que han ficat els altres, no? O abans de l'examen, doncs, escolta'm, què era això d'aquesta guerra, l'examen d'història, no? Doncs és igual, ja t'ho saps. I no et preocupis, que quan tu vegis l'examen trobaràs la resposta segur. Després ja, quan tens l'examen al davant, que estàs tu i el teu examen, llegir-lo amb molta atenció, comprendre el que t'estan preguntant, no anar directament a l'escriure, sinó prendre't un temps, uns minuts, per organitzar aquelles idees, no?, per estructurar en un ordre lògic aquella argumentació que tu faràs. Tant fa que sigui un examen de filosofia o d'història, com que sigui l'examen de física o de matemàtiques, no? Has d'estructurar aquelles idees. I després, dues coses bàsiques, que és respirar, és a dir, prendre temps, els exercicis de respiració, no?, per anar amb calma, perquè de vegades quan estem estressats no ens n'adonem i la nostra respiració comença a ser més breu i més ràpida i això va produint molta més ansietat. Per tant, prendre consciència de quina és la nostra respiració, de quina és la nostra corporalitat i després tenir un llenguatge intern adequat. Aquells pensaments intrusius de pressió que de vegades ens fem sense adonar-nos-en, no? De, i si no aprovo, ui, això potser no el porto bé, no sé com m'anirà, aquest examen com sigui difícil no l'aprovo, és que no sé si m'ho sé del tot. És a dir, tots aquests comentaris, tots aquests pensaments ens generen tensió, ens generen ansietat. Llavors, és... A veure, jo he estudiat tot el que he pogut, em sé el que em sé i vinga, tot el que em sé, jo concentrada que ho podré fer. Ja veuràs. Llavors hi ha una cosa que a vegades pensa, no? És que com em vagi bé, és que si és molt difícil, i jo sempre ho dic, si és un examen molt difícil, no patim, perquè és difícil per tothom. Per tant, la nota ens baixarà a tots. Llavors, també va molt bé relativitzar, no?, en aquests moments,
que relativitzar, el concepte de relativitzar no és no donar-li importància a les coses, no li hem de donar la importància, però és donar-li la importància adequada, que habitualment tendim a magnificar-ho, a fer-ho gros. Llavors, en un moment de tensió, d'estrès, com pot ser la selectivitat, hem de relativitzar. És a dir, és important, evidentment, però compta un 40%, i que si l'examen és superdifícil, a tot Catalunya ens hi anirà superdifícil, i per tant la nota de tall doncs serà la que serà per tothom, no? Llavors això és molt important. I tenir aquest diàleg intern de mantenir la confiança en una mateixa o en un mateix, no? De dir, vinga, que jo puc, que sóc capaç, que ho faré el millor que sé, que ja és l'últim examen que faig i, vinga, és l'últim esforç, i no projectar-te, doncs, en... Molts adolescents em van a Menorca, no? Doncs projectar-te en el Menorca, no? Per dir, vinga, va, que és l'últim que em queda, no? Doncs aquesta preparació interna, no? I després, doncs, els pares o les persones que estiguem al costat, doncs, traslladar, no?, la confiança en el nostre fill o filla de... Vinga, que ho faràs bé, que tu llegeixes-ho molt bé, jo sé que ho pots fer, repassar després, no?, l'examen. I sobretot durant el fer l'examen, també tenir en compte aquest diàleg intern. Perquè de vegades tu estàs fent l'examen i en lloc de concentrar-te en allò que has de respondre, et concentres en, ui, em queden 15 minuts, ui, no em dona temps, ostres, no? Comences a llegir l'examen i hi ha una pregunta que no te saps. Doncs, de moment, aquella, deixa-la pel final, no? No, ui, aquesta pregunta no me la sé, què em passarà, ui, i aquesta... Ja apareixeran les muses. Exacte, és a dir, també durant l'examen, no? Hem de tenir aquest hàbit de, vinga, aquesta no m'ho sé, però vinga, la deixo pel final, estructuro aquest examen i amb les que sí me sé, a rebentar-ho, no? I a començar per aquestes. I després les que te saps a mitges continuar i aquella que no, doncs potser no saps, que segur que en sabem totes, no? Però si n'hi ha alguna que no la dominem, també hi ha exàmens que te deixen, et donen 7 preguntes i et deixen escollir 4, no? Per tant, és a dir, posar, no?, aquesta part d'opció i de decisió en relativitzar, no? És a dir, bueno, me faran 7 preguntes, però jo puc escollir els temes que jo em sé. I segur, segur, segur que se saben aquells temes. Els bons consells que ens ha donat, que espero que prenguin nota als estudiants i estudiantes que aquesta propera setmana s'enfrontaran a la selectivitat, els bons consells que ens ha donat la presidenta de la delegació del Col·legi Oficial de Psicòlegs de Catalunya a Tarragona, la psicòloga Eva Llàtzer, a la qual li donem les gràcies, i m'imagino que algun estudiant que ens haurà estat escoltant també li agrairà. Eva Llàtzer, moltíssimes gràcies i fins la propera. Moltíssimes gràcies a vosaltres i moltíssima sort a tots els adolescents i joves. Que la necessiten. Una abraçada, que vagi bé.